Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Quan pensem en Londres, Frankfurt, Barcelona, Madrid i Andorra la Vella, estem parlant dels principals centres de decisió financera d'Europa i aquestes són les oficines i aquestes són les ciutats estratègiques de l'empresa Levante Capital. Uh, estem cada setmana amb l'Antoni Renom, el CEO d'aquesta empresa. En definitiva, és una firma global d'assessorament estratègic perquè les empreses fagin la feina que han de fer i estiguin orientades al segle XXI i si m'apureu al segle XXII. Antoni Renon, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta'm, esports i empresa. Eh, el, els, els antics clàssics deien men sana in sano. L'esport té moltes coses que van més enllà de la pròpia pràctica esportiva, per tant, molts valors, valors que són bons i inspiradors per l'empresa. No? Sí, efectivament. A més, ara vivim un moment interessant perquè hi ha una consciència general en els últims, ja diria, 15 anys en què es reconeix des del món de l'empresa que l'esport és un element no només d'inspiració sinó també d'ús no? mm -hmm. per, per afavorir la productivitat de l'empresa, per afavorir diguem-ne el benestar dels, dels equips i dels treballadors a l'empresa no? i és un concepte també que com tantes altres coses succeeix doncs és copiat del món anglosaxó, no? ve molt dels Estats Units el tema de l'esport s'ha d'entendre com el següent, l'esport és visualitzar objectius, saber on estic i com arribar-hi té, a més, el punt afegit de que, home, en general tu fas un esport que t'agrada. Mm -hmm. Des del punt de vista empresarial, la gran lectura que es fa d'això és intentar aconseguir que els teus treballadors i els teus equips tinguin una mentalitat similar, és a dir, quin és l'objectiu de l'empresa, com hi arribem, i a més com hi arribem idealment divertint-nos. Molt interessant això que dius, Toni, perquè estem parlant d'equip i team, i el sí. concepte team és un concepte molt esportiu, un equip de futbol, un equip de bàsquet, un equip del que sigui. I, evidentment, un equip és empresa pura i dura. Equip, no? Sí, a més, fixa que s'ha posat molt de moda últimament això de convidar esportistes, no?, a sí. xerrades, etc. I la veritat és que, i és cert, i, i ells, o algun d'ells, o eh, alguna amiga, i em deia, clar, és que jo faig el que faig perquè m'apassiona des que soc petita. Clar. Des del punt de vista empresarial, el que tu intentes transmetre és que el teu equip i la teva gent vegi que, en el fons una empresa és un projecte amb passió. Uh -huh. Aleshores, que per fer un passió tens que té, treballar uns objectius, tens que créixer, tens que fer un equip i tens que apassionar-te per lo que fas. Des del punt de vista empresarial, el que es busca és aquest punt d'actitud positiva, de treballar en equip, de apassionar te per lo que fas, de què puc traslladar de l'esport a l'empresa. Aleshores, és com l'emprendedoria o algun altre tema que hem comentat que està com molt, molt sobat, però la realitat és que no és una casualitat que ho estigui, clar, perquè és una equip clar. positiva, perquè t'obliga a treballar en equip, perquè a més té valors que inspiren. Tant els que parlàvem de motivació i inspiració. Sí, sí. Motivar és fàcil, inspirar és difícil. Absolutament. A l'esport és inspirador. El Messi inspira coses. Sí. l'Alonso, al Nadal, inspiren coses aquí a Catalunya, a l'Ona Carbonell inspira coses. Claríssimament. Nosaltres l'any passat vam ja tenir l'ONA a la nostra convenció anual d'empresa i aquest any, eh, després de les Olimpíades espero que, que vingui, que a, a, també, perquè, perquè et permet veure la realitat i et permet veure l'evolució d'aquestes persones. Un exemple persones molt pràctic, molt concret. Correcte, I, i són inspiracions, i al final del dia, repeteixo, és molt difícil inspirar la gent, i l'esport t'ho permet. Sí, sí, són líders, líders de comportament, són líders que estan liderant no des de les idees, sinó des del dia a dia, des de la pràctica, i per mi, Toni, hi ha un tema molt important, i és que el gran esportista t'ensenya que l'esforç no és viscut ni és percebut com a una cosa desagradable, sinó uh -huh. que l'esforç fins i tot el pots fer un somriure. Eh? Sí, tu mira... veus un esportista esforçant-se molt i el veus com content, el veus que està bé, per tant, l'esforç com una cosa positiva, no com una cosa a, a no fer, no? Sí, ara recordava la xarxa que vam parlar del talent, no? que et deia que talent és aquell que és dueño de su destino, no? és sí. amb el que em dius, jo hi ha dues coses que admiro molt dels esportistes i que jo que em practico bastant, els hi dic als amics, dic, escolta, mira, l'esport t'obliga a fer dues coses. Una, a treure el teu talent, uh -huh. i, el, i el teu talent és teu, i dos, t'obliga a estimar el procés. A veure, no, no, no és, vull ser un campió en futbol ring, vinga, ser un campionès. He d'arribar al ring sabem que he fet tota la feina abans. Llavors, tens que estimar el procés, perquè el tens que estimar, no, no hi ha una alternativa. Llavors, odiaràs moltes coses al procés, o passaràs malament, però tens que estimar-lo per tal de i llavors acabes, com dius tu, aquest esforç incorporant-lo en la teva metodologia mental. I és una ja. que ho disfrutes perquè és part de l'objectiu, en realitat. El camí és tan important com el resultat final. Sí. Toni Renom, gràcies per ser com ets, gràcies per aquesta energia. CEO de Levante Capital Partners, fins la setmana que ve. Bona nit, David.